Jauqui, hòstia, ja. Faràs emprenyar al final, Si n'hi ha de coses per explicar d'aquesta cursa. Aquesta cursa, esclar, són camins històrics, són camins de 1000 d'anys, això. Sí. Hi havia gent que, esclar, que la terra tenien passos allà a la vora, però no hi havia carretera. I, esclar, es feien bastos, i amb màrgans, amb animals, i amb carrassos. Però llavors alguns van començar a comprar carretes. Però, esclar, no hi havia carretera per dur-les, i les duien desmuntades. A vegades un dia duien una roda, l'altre dia una altra roda, llavors baixaven dos i duien tota la carcassa i la muntaven allà a la casa i ja tenien la carreta. Per això era estrany que de vegades anaves amb cases, que hi havia carreta i no hi havia carretera per pujar-la. Però era més maco llavors que ara, perquè llavors hi havia vida a tot arreu. Eren uns terrenos que hi havia blat, hi havia trumfos, hi havia de tot. Hi havia poder més misèria, però la gent eren més benvinguts i era molt més maco. Cada casa senties les seves esquelles, les seves coses, les terres eren molt ben arreglades, marges nets, ho dellaven tot, eren els jardiners de la muntanya. Jo crec que barrejar baixa, mitja i alta muntanya i poder fer curses en els 3 terrenys et dona bastant de joc. Penso que és un format que és molt atractiu, són 3 coses molt diferents, però hòstia, té el seu encant. Cap de Creus és màgic perquè és un paraís natural, no? Allò, vull dir, tens el mar d'allí, les cales, la Costa Brava és brutal. L'Audioters sí que és una cursa que em motiva molt, és un terreny que conec. I a partir d'Audioters va ser, doncs vinga que et guiaràs perquè això s'ha de treure. El Cap de Creus m'agrada molt, però el Callaràs té alguna cosa especial, la gent s'hi volca, és molt agradable córrer al Callaràs. I és una terra que, hòstia, sempre és un goig venir aquí, et trobes uns corredors molt macos, és especial aquesta cursa. La cursa, la veritat és que ha anat molt bé, no? Hem anat un grup de 5 o 6 corredors, entre ells Tot Tiber, Roberto Sancho, Dani Cazalla, Marc Carós. No saps mai si vas bé o no vas bé, si el ritme és el correcte o no és el correcte, no? Però bueno, estic en un bon nivell de forma i he anat buscant més que res les sensacions, no? I disfrutar de la cursa perquè el Callaràs és impressionant. At the end of this song, better pick up your jaw. You'll be shaking your head saying, yeah, yeah. Lord, that just happened. Avui pràcticament fent tercer o quart ja guanyava el circuit, llavors guanyar-lo 2 vegades sempre és millor que guanyar-lo una vegada, no? Crec que de vegades busquem gent de fora per donar prestigi i nivell a les curses i la veritat és que a Girona ja tenim un nivell molt alt. I bueno, felicitant David perquè avui realment ha fet un crono i un temps molt bo. He patit molt de mal de cames, però he disfrutat tant. Només jo crec que 90% de la cursa és curiós. I clar, hi ha tot l'ambient aquí, no? Arribar amb molta gent a un poble és impressionant. Ja la vaig vindre a fer l'any passat i durant tot aquest any és una cursa que he recomanat molt pel circuit, per l'ambient, el poble volcat amb la cursa. Bestial, bestial, és únic, el Callaràs és únic.
Bye.